Ja sabeu que, a més de la ruta, la coordinadora pel valencià de l'Alcaldia de Comtat van decidir enguany organitzar el primer premi d'articles de Nova Botànica Joan Pellicer. Consideraven que era una notícia bona també per a divulgar i recordar a Joan Pellicer, veure que més o menys tots se'n recordareu d'ell, del programa que feia, dels llibres que va escriure. Aleshores, com que havia de ser una cosa seriosa, jo dic, vinga, llegiré un article que vas escriure per al Levante fa un temps, tu ja ho sabràs, que tu estàs al dia de tot, per recordar qui va ser Joan Pellicer i després ja fem el lliurament. Bé, qui era Joan Pellicer? Hi ha una generació que vam descobrir, gràcies a Joan Pellicer, la cultura de les plantes i tot el món d'usos, costums i creences tradicionals de l'etnobotànica. Es va convertir en un rostre familiar gràcies a l'Espai Les Nostres Plantes, el programa de medi ambient de l'antiga radiotelevisió valenciana, que per cert es deia Les Nostres Plantes en homenatge al llibre que va fer Dani Climent, que ell és molt amic de Joan Pellicer, i mira, pues, si fem un programa li posarem el nom del llibre de... D'eixe llibre? Sí, mira. Des d'aquella finestra ens va captivar la naturalitat i la senzillesa amb què parlava de tantes plantes que veien quan passejàvem per la serra, però de les quals, la majoria, o parla per mi, no, desconeixíem el nom i les utilitats. Una volta jo li vaig escoltar a Joan Pellicer que deia: només coneixem de veritat allò que som capaços d'anomenar. Perquè si tu saps el nom d'una cosa, pots dir que la coneixes. Si no, dius, mira, una floreta, una pedreta, no en saben el nom. Es va descobrir el nom d'aquelles flors i d'aquelles plantes anònimes que convivien amb nosaltres des de l'antigor, com veïns i companys de qui no en sabíem ben bé res. Aquelles plantes que els nostres avis, ignorants de lletra, tenien apamades i que nosaltres, urbanites amb estudis, menyspreàvem des de la ignorància. Al cap i la fi, l'etnobotànica és això, un retrobament de l'ésser humà amb les arrels de la natura. Abans d'estrenar a la televisió, Joan Pellicer ja havia publicat molts dels primers llibres, que ara molts estan descatalogats, com per exemple Herbes medicinals al País Valencià, Herbari breu de la Safor, Bellesguard, Castells de la Safor, de la Mariola a la Mar, Viatge pel riu Serpis, La flora pintoresca del País Valencià, Ullars de la vida, Les zones humides del País Valencià. Bé, tots aquests llibres jo crec que estan descatalogats tots, no? Aquells llibres i els que vingueren després, publicats per Edicions del Bullent, i que ells sí que estan un dia comercialitzats, El costumari botànic, són 3 volums, o Meravelles de Diània, aspiraven a reviscolar la memòria col·lectiva que cap als 90 començava a quedar oblidada. La memòria de la cultura popular, una branca preciosa de la identitat dels pobles. Pellicer va recórrer tot el País Valencià, sobretot les comarques centrals valencianes, la seva diània particular i universal. Ser locals, tindre arrels, és una altra manera de ser universal. Li vas sentir dir també una vegada a Joan Pellicer que es vam juntar. Amb el programa de les nostres plantes, amb els llibres, amb els cursos que feia de divulgació de plantes, amb les excursions, ens descobrí una cultura que molts ignoràvem o no valoràvem. El nom, les utilitats, les històries de les nostres plantes, del timó, de la sàlvia, del cetri, de la pinya de Sant Joan, veïns i companys que vam aprendre a mirar amb altres ulls, amb els ulls de l'observador que sap el nom de cada planta. El diari de Sotalla, publicat recentment per l'institució del Fons del Magnànim, ens revela el Pellicer més íntim, el poeta sincer i sense embuts. Un llibre curtet, molt bonic, és com un diari que va escriure Pellicer, molt breu. Però a més dels llibres descatalogats, resta encara per publicar la seva tesi doctoral, per no parlar d'ordenar i salvar els vídeos escampats per les xarxes socials, dels quals tots els vídeos de parlar de les nostres plantes, crec que tu i altres, us heu encarregat de posar-los en YouTube per a que puguen ser consultats per tots. I nosaltres, per la nostra part, amb la voluntat de mantenir viva la memòria, el record de Pellicer, vam pensar d'organitzar un premi d'articles d'etnobotànica, que es farà anualment. Enguany es va fer, van estar de jurats Dani Climent i Toni Barceló, i bé, es van presentar, crec que van presentar 25 o una cosa així, 25 articles de tot el domini lingüístic, i com que n'havien de treure algun, vam triar-ne un, el que van considerar que
era més adequat, no?, a les bases del premi. A més, també van considerar que, clar, en comptes de lliurar el premi en una habitació tancada, doncs cada any intentaríem organitzar alguna ruta en alguna de les comarques de Diània, no?, per a divulgar el paratge, el paisatge i també per a fer el lliurament del premi. Molt bé. Bé, i ara ja ve el moment tan esperat, haurem de dir que ha guanyat, no? A veure, jo no sé si està per així, a veure si no està, què fem? Si quedem nosaltres. Sí, està, el repartim ara. Ja, podries dir tu que ha guanyat? No has de dir res, tu, però... Bueno, val, Primer premi Joan Pellicer d'articles d'etnobotànica. El jurat del primer premi Joan Pellicer d'articles d'etnobotànica, convocat per la coordinadora pel valencià de l'Alcoià i el Comtat, concedeix el premi a Carles Mir Pegueroles per la ruda i la planta sense mur. Però ara vos passarem l'article fotocopiat, que harem el missatge de comunicació. Mira, aneu passant fent... Aneu passant el lloc a Podem parlar, veritat? Bueno, jo volia dir que per a mi és un honor haver rebut el primer premi Joan Pellicer d'Etnobotànica i a més de la mà del gran Joan Climent. És una confluència de dos, de Daniel, perdó, la confluència de dos persones molt importants i sobretot agrair a l'organització haver convocat el premi per divulgar l'etnobotànica i fer aquest tipus d'activitats. La figura que us donarem és l'article que ha explicat Carles. Que després ho publicarem en passada. Bé, ja sense més... Una cosa només que mos ha oblidat i perquè la pròxima potser seria adequat portar una corona de llorer. I així, coronar el guanyador d'un premi d'aquestes característiques, però fixa't tu, ara mateix el que toca, premis en certàmens literaris o el que siga, en el cas literari endobotànic, una corona de llorer i on millor que en un certamen d'aquest tipus endobotànic. La corona de llorer. Prenem nota i per la pròxima. Lo d'anar cada vegada a un lloc, havíem pensat que vindre a l'Orxa, que és un paradís entre muntanyes, conforme diu el lema. I Dani també se'l coneix, i és que som d'ací, és un lloc ben bonic, amb una riquesa molt important i de vegades molt desconeguda. Fa poc es va encetar una ruta circular a la vora del riu. El que podríem fer en els cotxes és anar a la Carrasca, que veureu quina és la Carrasca, i d'allí aparquem al barranc, que és on està l'Albert després, per a dinar, deixem els cotxes allà i encetem la ruta a peu, entrem per dins del poble i ja fem la ruta circular.